trobat el Cosmocaixa. Ara estem esmorzant. Hola, soy aquí! No vas molt de pressa? Hola! Ja, estem entrant al Cosmocaixa. Ja, para. Que ens acompanyarà a la llarga de tot el curs. L'Alberto Nadal. Passa, però ja. L'Alberto Nadal està especialitzat en papiràcia antiga. Què és la papiràcia antiga? La papiràcia antiga és els papirs on escrivien el llenguatge antic. Anda, el Cosmocaixa. És tot molt xulo, com que la nostra cita amb investigadors a les dues, mentrestant estem mirant totes les exposicions. Com per exemple aquesta de els homes de la nostra prehistòria. No parem de trobar coses noves. Aquí hi ha insectes pal. Es caramuflen molt bé. Per exemple, hi ha un aquí. Els Nemos. I aquí tenim a la Dori. Aquests són els organismes unicel·lulars, justament el mateix que hem estudiat a l'escola. Aquesta pantalla amb això estem movent. Mira, Nico! I va, pesa pim-pim-pim-pim-pim. Yo pensaba que pesaba esto. Mira esto. Estem en el bosc il·luminat del Cosmocaixa. Quina calor que fa! Quina calor! Sí, posa't aquí que se me vuelve a comprar. Tens el Cosmocaixa. Ara jugarem un quart d'hora i dinarem tots junts. A les 2 tindrem una reunió amb l'Albert. Ja estem a l'auditori. Preparats per escoltar el nostre investigador. Segur que ens explicarà coses interessants i també d'escoltar bé per apuntar la pista. A l'Escola La Lluna de Castellà del Vallès i a l'Escola Quatre Vents de Blanes. Sigueu benvinguts tots i totes i per nosaltres és un plaer tindre-us aquí amb aquest inici d'aquesta edició de l'Escola de Cosmocaixa. Jo em dic Alberto Nadal i soc professor de la Universitat Pompeu Fabra i soc investigador en documents antics. Què és això dels documents? Els documents ja sabeu que és tot allò que està escrit. Això que esteu escrivint ara, vosaltres, serà un document, perquè està escrit. I castell antic, quan parlem d'antic, parlem de fa més o menys 2.000 anys. Gairebé 2.000 anys. Això són coses que estaven escrites en una superfície que és similar al que per nosaltres ara és el paper. Allò que escrivim gairebé tot i que també podem escriure sobre altres superfícies, sobre, no sé, fusta, sobre plàstica també, si volguéssim, el que fem normalment és escriure sobre el paper. Els antics escrivien sobre un altre material que es diu papir, que de fet, si pensem una mica, la paraula paper ve de la paraula papir. I el papir era i és una planta. Aquí teniu la planta. Una planta que pot ser gran, pot arribar a tenir 2 metres o més d'altària. I és una planta que prové de l'Egipte. Una planta que prové de l'Egipte. I a l'Egipte dels faraons la feien servir per fabricar moltes coses, per fabricar
vestits, per fabricar sabates, per fabricar cordes, per fer fins i tot embarcacions i també per fabricar una superfície que fos lleugera, com el paper, flexible, que fos una mica porosa també perquè pogués retenir la tinta. Quan escrivim el que estem fent ara, quan escrivim, és que hi ha una substància que es deposita sobre la superfície. Això és el que us veu, és la tinta. I es feia, clar, el que es feia servir dins de la planta per fabricar aquest material d'escriptura era la tija de la planta. Veieu com es tallava aquí, que té una forma gairebé triangular, i després el que es feia era es treia la part més dura i a l'interior de la tija es tallava en tires que tenien més o menys les mateixes dimensions. Aquestes tires es disposaven en dues cares, en direcció o en orientació perpendicular. Estan com horitzontalment disposades i les altres verticalment. Després tot això es tensava i el resultat final diu que és gairebé com si fos un full de paper. En aquest cas, el full de paper, que és el material amb el que estan escrits els documents que estudiem de l'antiguitat. Clar, això també veieu que es podia enganxar. Tots aquests fulls es podien enganxar i podien tenir la forma d'un rotlle, hem vist les rotlles antics, o també la forma d'un llibre, el que nosaltres anomenem llibre, que ells ho deien còdex, un còdex. Bé, el papir, com a material d'escriptura, es va fer servir a tota la conca mediterrània, a l'antiguitat. Veieu que gairebé més o menys, però també, fins i tot més a l'Orient, també el papir com a material d'escriptura va sortir de l'Egipte, perquè hi havia comerç, fa 2000 anys hi havia comerç com es fa avui en dia, que ens arriben productes que no són productes originaris d'aquí, però que paguem pels productes i els tenim. Doncs amb el papir va passar la mateixa cosa. Va arribar fins a l'extrem occidental de la Mediterrània. Nosaltres hem d'imaginar-nos que Tarragona, per exemple, que va ser una ciutat molt important, Barcelona també és una ciutat romana. Els nens i les nenes també que estudien, que escrivien, els polítics, els escriptors, feien servir el papir també. Però què va passar? Que el papir, com hem vist, és un material molt fràgil perquè és una planta, no deixa de ser una planta. I aleshores l'humitat, la llum també, i sobretot que el sol es va moure, es va retorar, va fer que el papir no va sobreviure més que en una part d'aquest Mediterrani que va ser la part originària del papir, l'Egipte. Sobretot no va ser perquè fos la regió de la Mediterrània on la planta fos originària, va ser perquè aquests documents van estar sota la sorra, doncs sota la sorra del desert, cap humitat, sense variacions de temperatura tampoc, perquè sota la sorra hi ha sempre la mateixa temperatura, ja sabeu que al desert les temperatures varien molt. Quan fa sol es pot arribar a fer molta calor, però a la nit tot el contrari. I això no va bé si posem una planta, ja veureu el que passarà amb la planta, que es destruirà. Aleshores, aquests documents van sobreviure sota la sorra en condicions de temperatura molt estables, sense humitat i sense llum també, perquè la llum va perjudicar la superfície del papir. Bé, i ara, clar, què tenim en aquests documents? Què trobem? Què trobem en documents que venen gairebé tots de l'Egipte i des de fa, més o menys, deien 2000 anys. Clar, trobem documents escrits en les llengües que es van parlar a l'Egipte durant tot aquest període. Primer de tot, a l'Egipte faraònic, veieu aquí que tenim un papir hieroglífic. Veieu els signes, que hi ha aves, hi
hi ha cames, hi ha peus, ulls. Aleshores va ser una manera d'escriure on el que importava era transmetre el contingut, el concepte. Per això parlem d'escriptura ideogràfica, és escriptura hieroglífica. Però també tenim escriptura que es diu hieràtica, que és com un esquema d'aquests dibuixos. Si els ideogrames són dibuixos de les coses i amb els dibuixos de les coses el que es vol fer és transmetre un missatge, també no cal fer el dibuix que es veia, és una mica com l'art contemporani, es fa una esquematització del que podria ser un pàsser, del que podria ser un ull, del que podria ser una carn. I amb això ja tindríem aquesta escriptura que es diu hieràtica. Fins i tot es pot lligar això, que és el que feu, perquè a vegades podeu, si teniu el temps, podeu escriure amb molt bona lletra, que diguem, separant les lletres, tothom pot comprendre el que esteu escrivint, però quan tenim pressa, quan estem prenent notes, per exemple, a classe moltes vegades el que fem és escriure així, i nosaltres ja ho entendrem nosaltres, o pot ser el teu company o la teva companya, perquè us coneixeu i perquè també sabeu de què estem parlant, de què estem escrivint, i no cal que es puguin reconèixer totes les lletres que esteu escrivint. Això és el que diguem una escriptura cursiva, que ve del llatí, que significa córrer, una escriptura que corre, cursiva. En egipci, clar, en egipci perquè era la llengua originària de l'Egipte, però també sabeu que el que passa amb els territoris, abans i ara també, és que arriba gent nova. Moltes vegades arriba de manera violenta, altres vegades no és de manera violenta, però arriba a altres cultures i altres llengües. Per exemple, aquí fa, imagineu-vos, 200 anys, 300 anys, hi havia molt poca gent que pogués parlar l'anglès. En Egipte el que va passar és que van arribar els grecs. Els grecs, que eren els veïns del nord, van arribar a Egipte. No sé si heu sentit parlar, pot ser que sí, heu sentit parlar d'Alexandre Magna, Alexandre el Gran, el conqueridor, que va haver-hi pel·lícules també d'Alexandre. Alexandre va conquerir l'Egipte i aleshores el grec va ser la llengua oficial de l'Egipte. I tenim l'Egipte eren només s'aprenia en el temple, els sacerdotes egipcis aprenien i trigaven tota una vida per dominar tot aquest sistema d'escriptura, dels símbols i després dels esquemes, canvia tota una vida. I la funció que tenia l'escriptura era una funció religiosa. Els rotlles de paper, què és el que s'escrivia? El llibre dels morts, eren objectes que acompanyaven les persones importants, com els faraons. Clar, els grecs, per exemple, tenien una visió molt més pràctica de l'escriptura, com vosaltres. Per què esteu escrivint ara? Perquè voleu recordar alguna cosa. No és que aquesta cosa que esteu escrivint sigui una cosa sagrada, una cosa fantàstica, no, perquè sóc jo que estic parlant i és com quan parlo amb un professor o una professora vostra, escrivim perquè després volem estudiar, perquè no volem que es perdi tota aquesta informació. Això és una mentalitat que és molt grega, no? Escrivim tot, escrivim també les regles, les lleis, perquè ningú pugui venir després i dir no, això no és així. Com que no és això? Com que no és així? No, perquè abans es feia d'una altra manera. No. Jo vull veure on està escrit que la llei és aquesta. Aquesta és una cosa que van fer els grecs també. Perquè abans es confiava, no? Sempre s'havia fet així, hi havia la tradició, les persones grans que deien que aquesta era la manera de fer les coses i no calia escriure, tothom ja estava d'acord. I després sabeu que després d'Egipte va ser una província romana amb Marc Antoni i Cleopatra. També pot que ho són, no? Ho són d'aquest episodi. I al llatí, què parlava Cèsar? Què parlava Marc Antoni? Què parlava la mateixa Cleopatra també? I al llatí va arribar també a l'Egipte i per tant tenim documents escrits en llatí. I també sabeu el que va passar, que després es va produir la conquesta àrab. Ara el que es parla en Egipte és l'àrab. I també tenim documents escrits en àrab.
Doncs, abans havia dit la professora que era un equip. Clar, imagineu-vos, nosaltres també hem de ser un equip, perquè no hi ha una persona, potser sí, trobaríem, no sé, sí. Que sàpiguen jeroglífics, escriptura hieràtica, demòtica, grec, llatí, àrab, copte, som un equip. Jo, per exemple, em dedico sobretot a documents que estan escrits en grec i en llatí, però tenim una col·lega que fa els documents en àrab i una altra que fa els documents en demòtic i treballem tots junts. I podeu pensar quina és la gràcia, per què treballem? Perquè, clar, per poder treballar en aquests documents cal aprendre les llengües primer de tot. I per què? Per què serveix això? Quina és la intenció? Clar, la intenció és que imagineu-vos que ara hi ha una gran catàstrofe i que tot, com va passar per exemple als terratrèmols, no? I després de 2000 anys troben peces d'escriptura, trossos d'escriptura, els vostres apunts, els llibres de text, les novel·les, els papers del govern, el boletí oficial de la Generalitat de Catalunya, de l'Estat. Troben també les vostres cartes, les cartes que heu escrit als vostres pares, les cartes que els vostres pares es van escriure quan eren joves. Troben tot. És una manera de reconstruir. Tindrien aquestes persones que dins de 2000 anys tinguessin l'accés a aquesta documentació, tindrien la possibilitat de reconstruir un retrat d'una societat, d'un grup, però fins i tot també un retrat d'individus, de persones amb els seus problemes que havien escrit per alguna raó. I sobretot va ser això. Jo em recordo, mira, una vegada estava jo treballant, després d'haver estudiat a la universitat, i estava treballant en papirs d'arquius. I me'n vaig adonar que a la sala que estava al costat, sí, tinc aquí aquesta fotografia, a la sala que estava al costat havia moltes d'aquestes màscares, veieu la màscara egípcia? La màscara, però també el pectoral. Veieu que això està fet d'una pasta que era una pasta de papir, de la mateixa manera que quan el paper ja no serveix per res, llancem els fulls, també es podia fer una pasta de papir en aquest cas, i això es feia servir per cobrir les múmies. I el que us deia, jo estava treballant en un document d'això i em vaig adonar que a la sala del costat hi havia moltes màscares d'aquestes. Moltes màscares que estaven allà amb la finalitat de treure de la pasta del papir documents, perquè si la màscara es desfeia, també, clar, hi hauria papirs que tindrien coses escrites, que podrien transmetre informació. I vaig pensar, mira, aquestes persones van néixer fa 2000 anys. Segur que van tenir moments molt dolents, que van passar molt malament, altres moments que van passar molt bé, van tenir els seus pares, es van casar potser, van tenir fills. I jo em trobava, en aquest moment, és veritat que em trobava molt, estava molt neguitós, molt amoïnat, perquè no sabia el que m'havia passat amb la meva vida, perquè acabava d'estudiar, no sabia on treballar, no sabia el que faria. I estava així en aquesta situació i vaig pensar, mira, totes aquestes persones van passar per les mateixes situacions i ja està. Vaig sentir com una empatia, com una comunicació amb persones que havien viscut feia més de 2000 anys. I també em vaig adonar, i estic llegint el que han escrit amb les seves mans. I és aquesta, jo crec que aquesta és la intenció d'aquesta recerca, és conèixer millor com som, com a individus, com a persones, perquè les persones han tingut gairebé els mateixos problemes sempre i s'han sentit feliços, s'han sentit tristos, s'han sentit de moltes maneres per les mateixes raons i també com a grup, com a societat. Perquè, clar, moltes vegades pensem que el que ens està passant som nosaltres els únics que estem vivint aquesta situació. I no. Demanem, clar, anem a persones que estan vivint amb nosaltres i ens adonem que no és una cosa, que hi ha solucions.
que hi ha hagut gent, hi ha hagut persones que van passar per la mateixa situació. Aleshores, apliqueu aquest concepte a la història i a les societats. Ja vaig dir, no? Ara que a l'Egipte va haver-hi moltes societats, moltes cultures, moltes llengües que estaven convivint. I aquesta és una situació que tenim avui en dia. Hi ha pobles, hi ha cultures que arriben a un territori on abans no estaven. I van tenir problemes que són problemes molt similars als problemes que tenim nosaltres. I tenim la sort de poder anar a llegir com ells s'han sentit, quines solucions s'han trobat i si van funcionar o no van funcionar. Això és el que es diu en la recerca d'humanitats el fer ús del passat, que ara es diu en anglès així perquè sembla que és millor, el use of the past, però és això, fer servir el passat. I aquesta és la força que mou les nostres intencions quan vulguem estudiar els documents. Però clar, aquests documents tenen moltes dificultats. Primer la llengua, que és el que us he dit abans, que primer cal... Clar, si vols llegir un document que estigui escrit en hieroglífic, has d'aprendre el hieroglífic. I si vols llegir un document que estigui escrit en grec, has d'aprendre grec. Però després són documents molt fragmentaris. Què vol dir fragmentaris? Que estan trencats. Gairebé mai ens trobem amb un document complet. Com si jo prengués el teu full, mira, aquí està. Comença aquí i acaba aquí. No, està trencat. Per què està trencat? Perquè molts d'ells, gairebé tots, provenen d'excavacions. Clar, està, l'arqueòleg excavant. I, clar, els papirs van arribar a les col·leccions nostres d'aquí a Catalunya, en tenim dos molt importants. Una aquí a Barcelona, a l'Arxiu dels Jesuïtes, i l'altra a la Gallera Municipal. Clar, els papirs van arribar d'Egipte i, com deia, quan van començar a excavar per trobar els papirs, els mètodes no eren arqueològics. Aquí tenim una fotografia del començament del segle XX, del segle passat, que és quan es van produir la majoria de les excavacions arqueològiques. No molt arqueològiques, perquè veieu que no hi ha una metodologia, que és això de fer les coses bé, de documentar, d'escriure tot el que es va trobant. Hem trobat això en aquest lloc i allò en aquest altre, i a més es feia així. Aquí veieu com els treballadors el que feien era amb la sorra, feien així, i el que anaven era recuperant els fragments. Clar, és un problema que estigui tan fragmentari perquè ens obliga a reconstruir o a cercar de reconstruir el document. I aquesta és una de les coses que estem fent en aquest programa de recerca. El que fem és, dins de les nostres col·leccions, des de la col·lecció que està aquí als jesuïtes de Casp, el que volem fer és lligar els fragments, els pesos que tenim, que veiem que pertanyen al mateix manuscrit perquè tenen la mateixa color, perquè tenen el mateix tipus d'escriptura. El que volem fer és veure on encaixarien. I una altra cosa també de què es va parlar al començament, quan es deia, clar, a vegades nosaltres pensem que les coses poden ser així, però a vegades no són així. Nosaltres pensem, per exemple, que amb aquestes fotografies digitals, perquè és el que cal fer, clar, el que no fem és posar amb aquests trossos que són tan fràgils, tots sobre la taula i anar amb les mans movent els objectes. El que fem són fotografies digitals i el que volem és fer una programació, programes que puguin reconèixer el tipus d'escriptura, que puguin reconèixer les dimensions, les formes que tenen els fragments per veure on encaixarien. I ara, quan venien al ferrocarril, m'acabo de rebre un missatge dient que les imatges que hem enviat als programadors per veure si podien intentar fer una reconstrucció no eren
les imatges adequades. Això també és recerca. Aleshores, has de tornar a pensar com fer les fotografies perquè puguin servir amb aquest objectiu de fer la reconstrucció. I una altra cosa que tenim també clar és quan nosaltres ja hem llegit, perquè veieu com està escrit, clar, cal llegir, però cal a vegades també desxifrar què està escrit i com està escrit. El que fem, per exemple, veieu que aquesta és una invitació a una festa perquè, clar, també havíem parlat de la majoria d'edat. En Egipte, els nens i les nenes no era que passessin a la majoria d'edat, però el que havien de fer era, quan tenien 16 anys, ja comptaven com a ciutadans i ciutadanes, ja havien de pagar l'impost. Clar, que pagaven l'impost ells, els que pagaven l'impost que tenen els pares. I el que es feia era com que ja esdevenien ciutadans, a vegades s'organitzava una festa. I aquesta és una invitació que havia escrit, que és una invitació, clar, com és petita, el que diu és us invito a aquesta festa perquè el meu fill ja és major, la paraula era epíclisis, ja té judici, i aleshores fem un dinar. I això és el resultat de la lectura. Jo et demano de venir a dinar. Jo, Serapió, és el nom. Al Capitolio, que és el lloc on anaven a fer el dinar, és epíclisis per la majoria d'edat, us hem traduït, tot i que no és ben bé això, del meu fill. Des de les 7 hores, com serà les 7? El dia, que farem un sopar. 7. Clar, imagineu-vos, per què fem això? Primer, fem això perquè hi ha altres investigadors, la recerca és una qüestió també, s'havia dit abans, d'equips, que estan treballant, per exemple, en els usos socials, per exemple, com vivien els nens i les nenes, imagineu-vos, d'aquest període. Clar, el que no volen, o el que volen, és fer servir tot aquest material que nosaltres ja hem llegit, perquè així poden tenir a la seva disposició tota aquesta informació. I nosaltres el que fem és crear una base de dades, perquè, per exemple, aquest Serapió pot ser que hagi tingut més fills o més filles. I aleshores aquest altre equip d'investigadors el que volen saber és si també hi havia festes per a les dones, com hi havia per als dones. I el que volen anar és a la base de dades i veure, digue'm quantes vegades, en comptes d'aparèixer el meu fill, apareix la meva filla. I nosaltres el que hem de fer és digitalitzar el text. Veieu que quan aneu a Google i poseu una cosa perquè voleu saber, no sé, el que sigui, escriviu una paraula i després l'ordinador, el Google, us dona, no sé, 30 exemples d'aquesta paraula. Clar, us heu demanat alguna vegada com és que el Google proporciona tota aquesta informació? Com? Sí, exacte, però darrere dels resultats, és veritat que els resultats que tenen són els resultats que més han buscat, que són més populars, però hi ha alguna persona que ha posat tota aquesta informació abans, perquè si no hi ha ningú que posi tota aquesta informació, el Google no tindria res. El Google no és intel·ligent. Les bases de dades no són intel·ligents. I aleshores el que cal fer és tot això. És codificar el text. Si veieu que hi ha moltes etiquetes i només el que està en negre és el que està escrit en grec. Veieu que tota la resta són etiquetes. I les etiquetes el que fan és dir això és un nom propi,
Això és un nom del lloc. Això és un error ortogràfic. Això és el nom d'una persona. En què consisteix la nostra recerca? Per què fem el que fem? Quines són les dificultats que ens trobem? I quines són les preguntes també que ens hem fet. Ara el que us cal és pensar de totes aquestes coses, quines són les coses que us interessen més, quan hem parlat de les escriptures, dels tipus d'escriptura, de la digitalització de la informació, tot això, o de la fabricació del material, etc. Sí, ja està. Gràcies per aquestes dues explicacions dels projectes de recerca que lidereu. Hem vist dos projectes de diferents àmbits, molt diferents, però també us heu fixat en una cosa, que la recerca que es fa en una banda serveix per continuar recerques en altres àmbits. I això sempre és molt bonic de la recerca, de veure que tots els àmbits en veritat estan relacionats. Tenim ara temps per algunes preguntes que al llarg de les dues explicacions us han anat venint al cap, que vulgueu dirigir als investigadors sobre com és el seu dia a dia, què vol dir investigar, o també sobre les recerques que han presentat. Aixequeu el braç i llavors tenim dos micròfons i us anirem donant el torn de paraula. Aviam quines preguntes teniu pels investigadors avui. Què espereu de nosaltres en aquesta recerca? Parlar-s'ho. Doncs a nosaltres ens agradaria, per exemple, primer, que us entusiasmeu fent recerca, que us agradi fer recerca, perquè és interessant descobrir coses. I ens agradaria molt saber com és la participació dels nens i nenes a la teva ciutat, per exemple. A nosaltres ens ajudaria conèixer, que potser no coneixem la teva ciutat, saber si té un consell, com funciona aquest consell, si els nens i les nenes tenen la possibilitat de participar, què els preocupa els nens i les nenes del teu poble, de la teva ciutat, de quina manera penseu que podeu exercir la vostra ciutadania i fer-ho d'una manera rigorosa, sistemàtica, amb una metodologia que us ajudi a entendre què passa al vostre territori. I també ens ajudaria a nosaltres perquè ampliaria la nostra recerca. De petit volies ser investigador? Per l'Alberto. Si de petit volies ser investigador. No m'ho vaig plantejar. Sí que és veritat que vaig sentir una vegada quan estava a casa meva, hi havia un jardí, i la meva mare em deia que abans havia hagut un camí, però no es veia. I jo em recordo que un dia em vaig ficar una aixada i vaig descobrir que efectivament havia aquest camí. I sí que va despertar una passió, una curiositat, un interès, no? Però ben bé investigador, de petit, no, va ser després. Què es necessita per ser un investigador com vosaltres? Sobretot això que deia ara l'Alberto, curiositat. Molta curiositat, moltes ganes de saber les coses, de conèixer, paciència. També molta paciència, perquè no és només la curiositat, hem de ser pacients i constants. Hem de ser constants i hem de fer les coses ordenadament, rigorosament, anar descobrint, anar construint i convertir-ho en una aventura. I ser objectius també, que no és una dia a dia. A vegades hi ha la tendència de forçar les coses a la vessant que nosaltres havíem pressuposat. I hem de ser molt objectius. Això és un esforç també. I acceptar que pot ser que el que estem arribant a veure no és el que havíem pensat. I aleshores cal relativitzar-ho tot i no passar res. Quan s'iniciarà aquest projecte? Ja està sent investigador. És que nosaltres encara som molt joves, però a part d'això, a mi m'apassiona. M'apassiona descobrir
i m'apassiona veure que a vegades m'equivoco amb el que penso. Comencem a buscar i em dono compte que m'he equivocat i que allò que pensem no és ben bé així, per tant el que hem de fer és anar descobrint. Llavors, a poc et vas donant compte que pots aportar coses per millorar la societat, per millorar la història, suposo en el teu cas, la cultura. Pots aportar coneixement perquè la gent tingui eines, recursos, possibilitats. Sí, jo crec que el que m'ha passat és això. Al principi era més era conèixer i saber per saber. Però ara veig cada vegada més que hi ha un sentit, hi ha una aplicació directa, no? Per a tothom. Com t'has sentit aquesta experiència de ser investigador? Molt emocionat. Vaig sentir aquest contacte directe amb la persona. Em recordo també la primera vegada que vaig veure un paper amb escriptura, com l'escriptura amb una escriptura humana, diguéssim. Sí, vaig sentir que entrava en contacte amb una altra persona. Des feia 2000 anys i vaig pensar què estaria quins serien els seus sentiments o els seus pensaments quan estava escrivint allò que estava escrivint. Ja hem arribat a l'escola. Ens ha agradat molt la sortida. Ara toca preparar-nos per fer el nostre projecte.